Aquesta escola va començar per un grup de religiosos d'aquí del barri del Raval que van detectar nois que eren absentistes de l'escola. I això era un signe de fracàs escolar bastant greu en el barri. Com que eren molts d'ells religiosos que treballaven a l'ensenyament, el que van pensar és donar resposta a aquesta mancança creant una escola, que és l'Escola Sintra, que acollís aquests nanos que en altres escoles no tenien lloc o els era difícil tirar endavant l'ensenyament i l'educació. El van pensar amb uns trets significatius que es continuen treballant, que són els de l'atenció personalitzada, amb un fort horari de tutoria i amb un seguiment també de les famílies, perquè també és important. O sigui, considerem que escola i família ha d'anar a l'una. Aquí a aquesta escola, en cada curs, n'hi ha 12 nanos. I cada curs les classes es reparteixen en dues i cada tutor té 6 nanos. Aquí els educadors volen educar i ensenyar als nanos, però també aprenen amb els nanos. L'educador ha d'estar molt obert al treball en equip, primer, i també obert i saber mirar i saber escoltar quins nanos té al davant.